Des del Consell Rector de l'IMPF es van aprovar unes bases per donar una subvenció a empreses que contractin a persones aturades de més de 45 anys i joves menors de 30. Aquí en l'apartat 10A ja parla de les persones joves aturades, on aquestes, els diners que es destinen a aquesta subvenció per les persones joves aturades és de 6.000 euros i es donen a empreses que contractin durant 2 mesos joves aturats que se'ls paguen a aquestes empreses la seguretat social i el cost de contractar a la persona. Hi ha un màxim de 650 euros per treballador durant els 2 mesos. Aquesta és la part que paguem nosaltres i no és que l'empresa no pagui res, sinó que l'empresa els paga el salari que toca per conveni, no un salari mínim, sinó el que toqui. Aquests joves seran entre 7 i 9 i a destacar en aquest punt és que l'empresa no tria el treballador, sinó que des de l'àrea d'ocupació se li assigna la persona mirant que la feina sigui òptima pel jove que hi accedeix. Els joves que estan aquí són joves que tenen estudis o ESO, o batxiller, o un grau mig, o fins i tot titulació universitària, són molt variats. N'hi ha 41 joves que estan seguint aquest procés d'orientació des del mes de gener. I aquests entre 7 i 9 que es triaran, d'aquests 41, són els que tenen un grau de compromís més important dins del servei d'orientació que hi van, que no se salten mai les hores de curs ni d'orientació, que fan un seguiment cada dia, que estan molt implicats. Els tiraran d'aquests 41 els 7 que més implicats estan. Ells no ho saben, qui haurà, ni sabien que hi hauria una subvenció, van apuntar lliurement, i n'hi ha que han passat de tot, i un dia ben, un altre dia els que van vinguent, ells no ho saben encara, però se'ls proposarà perquè siguin les empreses que contractin. I en l'apartat 10B que diu persones aturades a més de 45, doncs aquestes també són persones que estan seguint un procés d'orientació des del mes de gener també, en tenim 48, i són gent ben diferent dels joves d'abans, que són gent que no han accedit mai al món laboral, els donen l'oportunitat amb els joves perquè no tenen experiència, però aquests els que els passa és que porten tota la vida treballant en el mateix sector, a vegades amb una mateixa empresa i tot, i que ara ningú es dona l'oportunitat de canviar de sector ni de poder provar si saben fer una altra feina. En aquest cas els contractes no són de 2 mesos, que són els dels joves, són de 3 mesos, i el que els paguem també és seguretat social i contracte, i a més de 650 euros per persona són 1.000 euros per persona, i a l'empresa també els paguen el salari. La partida pressupostària de l'Ajuntament que l'ha destinat a millor projecte és de 9.000 euros, i també participaran entre 7 i 9 persones. Quan s'aprova en el Consell Rector les bases, el que fa és publicar en el BOP, el Butlletí Oficial de la província, i un cop és públic, omplen la sol·licitud per aquesta subvenció les empreses que volen. I aquestes empreses, que es presenten a omplir un registre d'MPC, nosaltres triarem les empreses que s'apuntin a la classe segon. Moltes el que farem serà triar les que s'adecuin al perfil dels joves o dels grans que vulguin accedir. O sigui que les empreses també les tirem nosaltres i intentem casar el perfil del jove o de l'adult amb l'empresa. El que ha dit la senyora Zambrano, tant és el 10A i 10B, llavors jo penso que demanar per subvencions i que això pugui generar llocs de treball tant en persones de més de 45 anys com de menys de 30 anys, llavors estic totalment d'acord, però voto a favor. Sí, també insistint en el mateix tema, evidentment l'atur és potser la preocupació més gran que tenim com a país i qualsevol cosa que fem des de l'Ajuntament que puguem fer per ajudar a pal·liar-ho doncs serà una iniciativa benvinguda. Em sembla, clar, l'atur és un tema que afecta qualsevol edat laboral, però ens consta que els joves i la gent més gran de 45 anys són els que tenen més dificultats per poder reincorporar-se al món laboral o iniciar-se al món laboral i, per tant, fer incidència específica en aquests dos col·lectius em sembla que és una línia correcta per aquest poc ajut que podem fer des de l'Ajuntament, doncs vehicular-lo de la millor manera possible. Per tant, els felicitem i pensem que és una iniciativa molt durable. Em sembla aquesta iniciativa, que en definitiva suposa ajudar els aturats amb franges d'edat i més difícils per trobar feina, doncs amb la mateixa línia que han dit els companys que s'ha dit a la paraula, doncs em sembla molt bé.
perquè realment les persones menors de 30 anys i els majors de 45 doncs, són els que ho passen pitjor en aquests moments. No? Des del grup municipal de Plataforma per Catalunya, només ens hagués agradat afegir com a requisit imprescindible per otorgar aquesta subvenció que els aturats fossin del país, fossin de casa. Per això ja ho deixem pel dia que siguem el govern de la ciutat. Gràcies. Coincidim bastant a tot el que es pugui fer per... amb el senyor Molleres, aquesta última part ens coincidim. Però tot allò que es, aquella feina que es faci per afavorir doncs, l'ocupació és benvinguda. A veure, entenem que la subvenció directa potser hauria de ser més una política de Generalitat d'Estat, ja que en aquests moments tan complicats, doncs, com més siguem lluitant en aquestes franges d'atur i en aquestes franges d'edat amb els quals van destinats aquests recursos, ens sembla que és possible.